de visita o un altre dia. On aneu? On anem? On anem avui? On aneu avui? Digueu-li. Al Caprabo. Hola, que guai. Avui anem al Caprabo, sí. Que xulo, que us ho passeu molt bé. Apa, adéu, vindrem un dia. Venen cigrons, venen mongetes. La Juani quan ens fa cigrons i mongetes? Són d'aquests d'aquí. Els cigrons, les mongetes, els pèsols. I també tenen pastissets de cabell d'àngel que són boníssims. Que dintre d'aquest camió fa fred, com una nevera. Clar, perquè si no la carn es faria mal. Mireu-hi allà que hi ha per dins penjant. Voleu que anem a mirar? Ai, és veritat. Ai, era suïssó. Sí, no? Ficarem bé. Fa olor de mar. Quina olor fa? Muy bien, chicos. Deixeu ballar. Els peixos, què creieu que són? Animals o plantes? Sí. Animals, perquè no tenen olor. No sé que no, ni flors, ni bruixa. I tenen maleta. Qui no li agrada el peix? Que guintes! I això d'aquí, mireu això. Això és un coco. El coco és un coco. Ja veureu com és. És diferent. És molt diferent. És dur. No toqueu res, eh? No? A mi m'agrada. Les mans, els pinces, no. L'altra cosa, les mans i els pinces, no. Tan preciós. Wow, que xulo.